dia, xiquets i xiquetes de l'escoleta. Com esteu? Bé? Sabeu quin dia és avui? Avui és divendres. I els divendres, quina cançoneta cantem? Qui se'n recorda? Ens visita l'Indi Macarroni, molt bé! Molt bé, doncs voleu cantar-la amb mi? Sí? Mireu, el primer que anem a fer és agafar el nostre poni. Agafem en una mà, agafem a l'altra. Un indi baixa a la ciutat, cavalga sobre un poni, porta una ploma en el barret i crida. Qui crida? Més fort, més fort! Molt bé, macarronis i natilles! La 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 la. Amunt, ixos indis, jau! Molt bé! Vos ha agradat? Vos envio un beset, carinyets. Fins aviat. Adeu! Adeu, indi! Fins el divendres que ve!